veritat és que no sabia ben bé què dir avui, perquè quan pensava en temes per parlar he trobat un llibre extraordinari que diu tot el que volia dir i per tant he decidit, ara a l'últim segon, i veient que el Jordi havia fet la part matemàtica, he decidit canviar radicalment de to i parlaré de la Bíblia. Parlaré concretament del primer llibre de Samuel, el capítol 17, versicles 1 a 58. És l'episodi que tots coneixeu com David contra Goliat. És un episodi que s'escau perquè molt sovint s'ha comparat aquesta lluita que tenim els catalans petits, fràgils, indefensos, contra l'estat espanyol, el Goliat, el gegant armat fins les dents. I aquesta lluita desigual només acabarà malament pel dèbil, però el llibre de Samuel ens diu el contrari. Recordeu, hi havia una guerra entre els filisteus i els israelites, estaven els dos exèrcits a dos muntanyes i al mig hi havia una vall que es deia la vall d'Alzina, quan de sobte, després de dies i dies acampats, baixa un gegant de 2 metres i mig, armat fins les dents, cuirasses de bronze, javelines, espases, i guiat per un escuder, el gegant baixa fins a baix i des de baix repta als israelites i els diu: envieu el vostre home més fort que lluitarà contra mi, qui guanyi, si nosaltres perdem serem els vostres servents i si no ho sereu vosaltres. En veure aquella bèstia els israelites es van esporuguir, cap voluntari, i de sobte un jove pastor que es deia David va al rei Saül i li diu: jo ho faré. I el rei li diu: estàs boig, tu ets un pastor, i diu: no, jo ho faré, no tens alternativa, l'únic que pot lluitar, si no tots acabarem sent esclaus, jo ho vull fer. I el rei Saül diu: bé, però posa't una cuirassa i tal. No, jo aniré sense cuirassa, sense casc, aniré amb el meu pal de pastor i amb la meva fona. El xaval s'ajup, agafa 3 rocs, els posa a la faixa, comença a baixar i quan el gegant el veu arribar, li diu: apropa't, que et mataré i donaré la teva carn a les aus i a les bestioles. El xaval segueix caminant i quan l'altre el té just davant li diu: però què vens aquí sense armadura, què vens aquí amb aquests pals, què et penses que sóc un gos? El xaval no s'immuta, agafa un roc, se'l posa a la fona i li fot una pedrada entre cella i cella, el gegant cau mort. I aquesta passa a la història com la història del dèbil que guanya el poderós. Últimament hi ha hagut un filòsof canadenc que es diu Malcolm Gladwell que diu que aquesta història no l'entenem massa bé. No l'entenem massa bé perquè ni David era tan dèbil ni Goliat era tan fort. Fixeu-vos el que diu el llibre, la Bíblia. Diu que aquest gegant baixava guiat per un escuder. Els escuders no es dedicaven a guiar la gent, els escuders es dedicaven a netejar els escuts, a netejar les armes després de la batalla. Per què portava un guia aquest senyor? Segon, li deia: apropa't, que tiraré la teva carn a les bestioles i a les aus. Apropa't, si estava allà mateix. I després li va dir, sentint-se insultat: però com és que vens amb aquests pals? Pals? Portava un pal de bastó. Aquell senyor veia diversos pals. El que estava passant és que aquell senyor no hi veia bé. El Goliat no hi veia bé. Un senyor de 2 metres i mig que no hi veia bé, això té tota la impressió d'estar patint una cosa que es diu acromegàlia, que és una malaltia, és un tumor al cervell que, a banda de fer créixer, fer hormones el creixement a través de la glàndula pituïtària, doncs pressiona el nervi òptic i no et deixa veure. Hi ha molts jugadors de bàsquet que ho tenen, això. Aquests que semblen gegants, que són una mica deformes amb les faccions deformes, tenen una malaltia que es diu acromegàlia. Per tant, no era tan fort, no era tan poderós. Era un senyor malalt amb un tumor al cervell. Estic parlant de Goliat, no d'Espanya, encara. Però
Però segona, fixeu-vos que David tampoc era tan dèbil. Primer era un tio llest, sabia que la lluita al cos a cos no podia mai guanyar. I per això quan el rei Saül li diu posa't aquesta coraça, diu no, coraça no em servirà de res, jo no haig de fer d'infanteria, jo haig de fer d'artilleria. És més, en aquella època els foners eren extraordinàriament poderosos, no era un pastor. Un foner, un senyor que fa servir una fona, fixeu-vos que les fones les giren a una velocitat de 6 revolucions per segon. La gent caçava ocells amb fones. És a dir, tenien una punteria bestial, podien fer diana a 150 metres. És més, resulta que les pedres de la vall d'Alzina són de sulfat de bari. El sulfat de bari és una pedra que és molt densa, de fet el doble de densa que les pedres de Montserrat. I si feu els càlculs, girant a 6 revolucions per hora a una distància de 15-20 metres amb pedres de sulfat de bari, la pedra que li va entrar pel cervell a aquell senyor era el mateix impacte que li hagués causat una bala del calibre 45. Per tant, estem parlant d'un gegant dèbil i malalt i un jove extraordinàriament poderós. Els exèrcits en aquella època tenien foners. Els exèrcits tenien la infanteria, el Goliat, i després tenien l'artilleria, també tenien cavalleria, i a l'artilleria hi havia arquers, però també hi havia foners. Era més poderós això que les primeres escopetes de segles més endavant. Tot això per què ho dic? No és perquè en aquesta situació que molta gent ha assimilat a Catalunya, David contra Goliat, molt sovint el que sembla poderós no ho és tant. I l'analogia d'un estat malalt a mi m'agrada molt, perquè l'estat espanyol és extraordinàriament dèbil i s'està fent extraordinàriament dèbil per culpa dels dirigents polítics que tenen ara mateix. Un estat democràtic és fort no només quan hi ha eleccions cada 4 anys, sinó quan els ciutadans, quan les empreses, quan els treballadors estan protegits davant dels abusos de l'Estat. I estem veient dia sí i dia també que l'estat espanyol està mostrant unes enormes, clares senyals de debilitat, de malaltia, quan canvien les lleis expressament, quan falsifiquen documents, quan pressionen els jutges que figura que són independents, quan fan tots aquests tipus de coses, demostren que tenen una enorme debilitat. I per altra banda, David és molt més fort del que es pensa. David té una fortalesa, té diverses fortaleses. Una d'elles és el sistema empresarial. Una de les grans fortaleses és la vitalitat de l'economia catalana, la capacitat d'innovar, la capacitat d'exportar, la capacitat, la força de les universitats, la recerca. És a dir, tenim una enorme vitalitat econòmica, una vitalitat que no té cap possibilitat de desaparèixer si Catalunya s'independitza. És a dir, la força, el motor de l'economia seguirà sent igual. Seguirem sent creatius, seguirem tenint bones universitats, seguirem tenint bones empreses, seguirem tenint exactament el mateix. Però la gran fortalesa de Catalunya en aquesta lluita de desiguals entre els dèbils i els forts, la gran força de Catalunya és la il·lusió. Si us fixeu, en qualsevol debat, quan hi ha unionistes independentistes, veureu que hi ha un grup de gent que fan cara d'emprenyats, que fan cara d'irritats, d'amenaçadors. Hi ha un altre grup que fa cara de contents, de riure. Si traieu el so i només mireu les imatges, sabreu de seguida qui és l'independentista i qui és l'unionista. I aquesta és la força de l'independentisme, la il·lusió de la gent. Moltes gràcies.